o canviar-la de tant en tant. Saber que és important i que no ho és tant, i així no perdre el temps en versos insignificants. Ser honest amb un mateix. El que vosaltres veurem en aquest espectacle és que hi ha un 95% del text original d'Òscar Wilde, però no vam voler deixar ni estèticament ni estilísticament de parlar a l'espectador d'avui. Si no ho entenguis, però m'és igual. Avui les estrelles brillen més que mai. Tothom parla i parla per parlar. Caure i tornar a començar. Shakespeare, que és un noi que no sé si n'heu sentit a parlar, però que sembla que promet força. Un altre també, més o menys de la seva mateixa època, es diu Lluís Llach. I després estem els joves, que som de Colllegó, però que ja els anem bastant al darrere. Amb aquests tres peus fem una funció que parla d'un tema molt sensible, molt dramàtic, que és el tema dels refugiats. Quan vam llegir els contes de l'Empar Moliner ens vam enamorar tots molt dels seus contes i és una grandíssima escriptora. De Colllegom serà una mica la part que portarà més la part musical i la responsabilitat musical. Les protagonistes seran les dones de teatre i el David Selva serà la direcció. Jo sóc la nena de la classe que sí que em va enrotllar solitud. Vaig ser l'única. Sí, vaig ser aquella nena. O sigui, ho van fer per mi. Un conte només té un final possible i només pot ser aquell, com un acudit. I no hi ha final que pugui substituir aquell final. Fer teatre és una manera dels alumnes de connectar amb les seves emocions, de guanyar seguretat, de guanyar en el seu discurs, de tenir facilitat per comunicar les seves emocions amb els companys, amb les famílies, i pots jugar, que per això fer teatre se'n diu play. M'havien dit que si arriba per un camí de flors i se'n surt per un camí de llàgrimes. El cas és que uns quants dies abans de dir Pobra Maria, jo ja sabia que s'acostava el moment de dir Pobra Maria perquè feia l'ensopit. Jo em casaria amb la Rita amb dot o sense dot. Amb dot, així em servirà per quan em separi de tu! De mi no et separaràs mai! Un espectacle modern, dinàmic, que és aparentment senzill, però realment molt complicat. És un espectacle que va agradar moltíssim, les valoracions escolars són òptimes i va entusiasmar i emocionar a la mateixa presidenta de la Fundació Rodoreda. Jo vaig a mi, és una obra basada en un llibre de la Raquel Díaz Reguera. Els llibres de la Raquel molts parlen dels problemes reals que s'han anat trobant a mesura que els seus nens han crescut. Té un altre nen, una mica friqui, la veritat, tot s'ha de dir, que no era gaire popular al col·legi, li va fer un llibre per demostrar-li que és aquest, que cadascun és com és i que no cal fer el que calgui per tant d'agradar als altres. To be or not to be? That is the question. Though the memory of my dear brother's death is still fresh, buscant un espectacle en anglès que fos per nivells més alts i que no infantilitzés les trames. Aquest està comprimit en 75 minuts en què anirem desvetllant la trama de les traïcions i les venjances d'aquesta mort del pare i d'aquest embogiment que li fan creure en el Hamlet. ¡Tienes honrosa y vil sumisión! ¡A las tocatas y lo vamos a arreglar! Teobaldo Cajarratas, ¿quieres pasear? ¿Qué quieres de mí? Nada, rey de los gatos, solo una de tus 9 vidas con la que haré lo que quiera. La guerra, la lluita d'uns adolescents que volen ser lliures i estimar lliures i han heredat un món que no els hi permet. I això a mi em ressona molt. Em ressona Friday for Future, em ressonen moltes inquietuds que la nostra gent jove, els nostres adolescents, els vostres alumnes, possiblement viuen en les pròpies carns. Que està basat en els jocs de l'Escape Room, no sé si n'haureu fet algun,
I és un espectacle que ens ajuda molt en la competència matemàtica i ens predisposa el cervell a comprendre els raonaments abstractes. Hola, em dic Mia. Mia? Mia! Multiprocessador d'intel·ligència artificial. I aquest és el Coffee. Resposta 3, 2,